Rosa Romero afronta el seu setè Dakar amb la mateixa il·lusió que el primer. En el seu tercer any a l'equip Imoinsa, l'osonenca vol tornar a aconseguir el seu objectiu, el de sempre, el de tots, acabar el rally més dur del món, el Dakar. Enguany, però, no ho tindrà fàcil. Es celebren 40 anys del rally i l'organització prepara una edició especialment difícil. Però bueno, cada any és una nova aventura, cada any requereix un esforç entrenar-te, preparar-ho, i jo crec que amb la il·lusió, que és el que conservem any rere any, jo crec que és l'important, no?, per encarar una nova edició. Jo crec que aquest any realment ells celebren el 40è aniversari. Normalment quan l'ASO celebra alguna cosa ho celebren normalment fent alguna edició especialment difícil, no? L'experiència de 6 Dakars fa que Romero no temi les dunes, però el tram final d'Argentina pot ser una de les grans dificultats de l'edició d'enguany. El fet que comencem a Perú, que comencem amb moltes etapes amb dunes, jo crec que ja tindrà la seva complicació, no? Llavors, quan un cop passes a Bolívia, tot el que és el factor de l'alçada i tot físicament, la veritat és que et desgasta.